fareu entendre, però com a mínim començau les converses en català, començau a fer útil la llengua catalana i a oferir-la a tothom. No vol quedar només per vosaltres. És a dir, una de les millors coses que tenim l'hem d'oferir a tothom. I, per altra banda, l'altra gran línia, l'altre gran eix de feina és d'anar a cercar interlocució en tots els nouvinguts. Ja han dit que estan parlant de nouvinguts que ja fa un temps que han arribat, que ja han tingut temps d'aterrar, per dir-ho, i situar-se a Mallorca. A partir d'aquí anem a cercar la interlocució amb tota aquesta gent. Parlem-ne. Avui en dia allà a Mallorca se parlen més de 100 llengües. Més de 100 llengües. Per tant, això del bilingüisme és una cosa del passat. I avui en dia hi ha multilingüisme a les Balears. A partir d'aquí, el que hem de fer és que això no vagi, no camini cap a lo que, per exemple, ha passat a França, és a dir, guetos, cadascú en el seu redol i procurant no sortir gaire, i el dia que passa qualque cosa s'encén una espurna i comença a haver-hi conflicte. Anem a evitar això, anem a fer una feina en positiu d'interrelacionar tot això, de fer una proposta intercultural. Per tant, nosaltres, la línia és cercar la interlocució i a partir d'aquí fer propostes a les institucions i també a la societat en el sentit de aquesta és la proposta que tenim per la interculturalitat i per la convivència a les Balears. Jo penso que si no hi ha temps, senzillament que és un canvi en positiu, un plantejament nou, un canvi d'orientació molt engrescador. I m'imagino que tindrà resposta perquè hi havia un estat de necessitat. Ja n'està tenint. És a dir, tots els inputs que rebem són molt positius. Crec que des d'aquest programa hem de fer alguna cosa. Ho deixo a les teves mans. Nosaltres a partir del gener allarguem aquest programa, farà mitja hora més. Avui hem de buscar algun pont de connexió amb l'obra cultural per fer arribar la llengua. Almenys dins d'aquest programa tenim les portes completament obertes. En Miquel és, no cal que ho digui, lògicament, una persona que hi estarà a sobre i mirant la manera de col·laborar i en què podem fer. Perquè hi ha una cosa abans d'anar, que és que ahir llegint coses veia el dictamen aquest dels savis d'aquí, que al final deia seria maco i bonic que algú parlés català, no? I veus el que s'ha presentat a Catalunya amb el nou estatut tan criticat i que el Zapatero que no l'ha entès perquè ha colat sencer per ara, senceret, i són dos estatuts que no s'assemblen a res. Hi ha un problema d'economia que s'acaba mirant la gent. No s'assemblen a res, us ho prometo, perquè és d'ahir la nit que vaig estar llegint i s'assemblen res. Moltes gràcies a tots dos, les portes sempre obertes i espero que poden col·laborar amb vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Miquel, fins la setmana entrant, maco.